Surya Namaskar, una versió. Posem els braços en Urvasthasana, estirem bé l'esquena, dobleguem les cames en Utkatasana 1, inclinem el cos, Utkatasana 2, baixem a Malasana. Podeu estirar els braços fent servir uns suports per estirar-vos bé endavant, fent baixar els engonals interns avall i amb les mans als totxos salteu enrere fent Adho Mukha Svanasana, estirant bé l'esquena. En Adho Mukha feu unes entrades d'esquena obrint les espatlles i baixeu la pelvis en Urdhva Mukha Svanasana, portant el pit amunt i el cap també pot anar enrere. Poseu el cos a baix, Chaturanga Dandasana. La pelvis avall, el pit amunt, Urdhva Mukha altra vegada, Adho Mukha altra vegada, i en aquesta Adho Mukha acostem les mans als peus, elevant bé els engonals frontals. Posem els peus junts i en Adho Mukha peus junts comencem a pujar la cama dreta amunt. El més important és mantenir la cama de terra ben estirada amb el taló a terra, pressionant bé el taló frontal, més que aixecar molt la cama de dalt. La cama de dalt mirem de mantenir-la estirada i llavors canviem, fem el mateix amb l'altra cama. Mantenim la cama de terra ben estirada pressionant el taló frontal i estirem la cama que puja mirant de mantenir-la també estirada. Tornem a Adho Mukha Svanasana amb els peus separats i venim a Malasana una altra vegada, baixant els talons a terra, pugem els braços amunt i tornem a Utkatasana 2 i 1 i Urvasthasana i Uttanasana. Ho fem repetint 3 vegades, Urvasthasana, Uttanasana, i entrem a Uttanasana. Tornem a Malasana, saltant enrere directament a Adho Mukha Svanasana, baixem la pelvis, Urdhva Mukha, Chaturanga Dandasana, Urdhva Mukha, Adho Mukha Svanasana, i aquesta vegada amb els peus junts venim a Malasana i de Malasana entrem directament a Uttanasana estirant les cames. Entrem a una Uttanasana agafant els talons, Gulfasana, Urvasthasana, Namaskar.